ja sabeu fer escrusat, perquè hi ha un altre vídeo que explica escrusat bàsic com és, i ara simplement el farem caminant perquè vegeu que se pot fer amb més moviment, com quedaria en rotllo, i res, anem a fer-ho, sí? Tornem a repetir escrusat, primer el farem aturat i llavors anirem caminant, sí? Fem un llest, 1, 2 i 3, cruzat, 1, 2 i 3, i ara anem caminant, 1, 2 i 3, i anem fent un rotllo, 2 i 3, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3, 1, 2, aquests braços en l'aire, en acabar, molt bé, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3. Com veus, això ho podríem fer tantes vegades fins que arribi la volta del bolero i ara provarem com queda la música, d'acord? És important que aquest el repetireu moltes vegades i guanyeu confiança, perquè és la base per fer després cruzat en voltes seguides, cruzar cap endavant, cap enrere, que hi ha altres vídeos on veureu, d'acord? Anem a posar el bolero, creuat de música nova. Fem un rotllo, sí? Començar a cruzar. 1, 2 i 3. 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Molt bé. Perfecte. El deixem aquí. Ara que t'agrada la música. I de la que m'estic amb altres vídeos, vos anima que el practiqueu anant caminant per dins la cuina, per dins casa vostra, que sí? Al fi de guanyar confiança i aquest és un punt molt guapo, molt senzillet i que el rotllo queda preciós i en parella també, sí? Vinga, per mi m'han estat sent vídeo. Molt bé, adéu. Si vos ha agradat aquest vídeo, recordeu pitjar el botó de m'agrada i subscriviu-vos al canal i tocau la campaneta si encara no hi esteu. Així rebreu les notificacions de nous vídeos.